Les condicions laborals dels treballadors ja us podeu imaginar que eren nul·les. Tenim des dels treballadors que pugen de la plana per treure's un sobresou perquè construir el canal d'Urgell els hi pot significar tenir diners per passar tot l'any, i després tenim els treballadors forçats. Com qualsevol infraestructura hidràulica o viària de segle XIX, les companyies el que feien era pactar amb l'Estat que brigades de presoners pugessin a les obres per fer les feines més dures. Clar, era mà d'obra barata. Alguns es guanyaven el pa que es menjaven, d'altres es guanyaven la redempció. El canal el fan moltíssimes persones, pràcticament entre 15.000 i 16.000 persones. El gran gruix, 9.000, 10.000 persones, són aquests obrers, són aquests bracers, que al final són gent dels pobles, del Tossal, Agramunt, no només Agramunt, també venien d'aquí de l'Urgell, per tant hi havia grans processos migratoris, també venien del Pirineu, del Pallars, diguem-ne, aclamats per la feina. Montclar, stop. Montclar, stop, perquè no només per un tema de suor i esforçament, sinó perquè començava a morir gent. Sobretot moltes malalties respiratòries, ofegaments, tot tipus, i per tant la gent dels pobles diu no. I aquí és quan, diguem-ne, es porten presoners. Sabem que al túnel de Montclar, perquè és on tenim localitzades aquests presoners, hi arriben a treballar fins a 1.200 presoners en el moment en què tenim el màxim punt de feina. Aquests presoners pujaven de les presons de tota Espanya, sobretot Burgos i Tarragona, pujaven caminant, engrillonats per parelles, fins a l'obra. A l'obra es construïen el presidi i allí anaven a descansar les hores que no els tocava treballar. Si ens anéssim en aquell moment, la imatge més típica seria la de desert. Fins i tot també a nivell de vegetació, a nivell d'arbusts, és a dir, el que ens vindria al cap bàsicament és el Far West. De fet, penseu una cosa que és molt important. El canal d'Urgell es fa al mateix temps que la conquesta de l'oest nord-americana. És la nostra conquesta de l'oest catalana. És a dir, la terra d'or, la terra promesa, en el nostre cas l'or verd, la fruita, es porta el ferrocarril, les ciutats, absolutament. És simultani, és un muntatge absolutament en paral·lel, és absolutament comparable en tots els sentits, també a nivell de paisatge. El 1346 ja comencem a trobar documents que parlen de les ganes de construir alguna cosa que permetés l'arribada de l'aigua del riu Segre a casa nostra. El canal és una història de 5 segles somiant-lo, que és un dels grans somnis col·lectius, però hi va haver, durant 5 segles, 16 projectes. Això és una barbaritat, però que també expressa aquest desig, aquest somni col·lectiu de que arribés l'aigua. Té molt a dir, això diu molt de les persones d'aquest país. Però no és finalment fins al segle XIX, més concretament el 1852, en què s'aprova per Reial Decret el projecte de construcció de l'últim gran projecte del canal d'Urgell, liderat per la burgesia barcelonina, i la figura principal és el Manel Girona, descendent d'aquella tàrrega de segle XIX. És a dir, els Girona són burgesos que fan negoci amb la indústria, amb el comerç, però en realitat el que volen és transformar aquella plana desèrtica perquè les seues grans propietats acabessin produint. La família Girona és la més rica i poderosa de l'estat espanyol al segle XIX, per sobre dels Güell. Això moltes vegades no se sap. Són empresaris, són comerciants, tenen foneries, construeixen el tren. Eren un gran holding industrial de més de 70 empreses i al Girona, on no hi havia res, aquesta gran plana de l'Urgell, pensen que poden portar aigua, porten el tren, financien el tren i pensen que aquesta aigua plantaran fruits, aquests fruits agafaran el tren i es portarà a Barcelona i a Europa a vendre. Catalunya tenim la sort que en aquells moments hi ha aquella classe social que surt com un bolet, que és la burgesia, que perquè els seus negocis tiren endavant necessiten que el país tingui infraestructures. Clar, Espanya en aquell moment era un país derrotat, sortia de les guerres carlines, a Espanya hi havia gana, Espanya estava endeutat.
I, per tant, davant de l'autoinsuficiència de l'estat espanyol, que al segle XIX és un estat en permanent bancarrota, els Girona van conèixer més de 72 ministres d'Economia, davant de l'autoinsuficiència de l'estat espanyol, l'autosuficiència dels catalans. I això és el que fa gran Catalunya. Catalunya es vol emmirallar amb Europa. El canal d'Urgell està construït al mig de la plana de Lleida, però perquè l'aigua tingués el desnivell suficient per poder baixar fins a la plana, aquesta aigua l'hem d'anar a buscar dalt a la muntanya. L'obstacle més gran que ens trobem és la Serra de Montclar. Com travessem la Serra de Montclar per fer baixar l'aigua del canal d'Urgell fins a Castellserà, fins a la plana, perquè l'aigua per si sola pugui baixar? Doncs fa falta construir un túnel de 5 quilòmetres de llargada. Ja van a buscar la part més estreta, però tot i ser la més estreta han de construir una mina de 5 quilòmetres. Montclar es fa pic i pala, i amb barrina, perquè no hi ha tecnologia en aquell moment per penetrar a Montclar i, entre altres coses, tampoc hem descobert la dinamita. Ens hauríem d'imaginar 6.000 formiguetes, anar treballant i anar construint per poder fer aquesta obertura. Fins al 1857, Domingo Cardenal s'ho pren com un túnel. La construcció del túnel és impossible perquè l'aigua del subsol es va barrejant amb els guixos de la serra i van sorrant tot allò que construeixen. El 1857, abans de tirar la tovallola, el que fan és subcontractar l'obra amb una enginyeria madrilenya, que el que postula és que no es construeixi com a túnel, sinó que es construeixi com a mina. I, per tant, ens hem d'imaginar que al llarg de la serra, al llarg d'aquells 5 quilòmetres de camí per dalt a la serra, es foraden 13 pous. I els treballadors van baixant pel pou i el van excavant i consolidant. I un cop els pous estan consolidats, és quan baixa tot el personal i la maquinària per anar foradant les galeries que aniran obrint el camí entre pou i pou, fins al final obrir aquesta galeria central a l'exterior. Tardaven 7-8 mesos per obrir 80, 90, 100 metres. Durant un segle és el túnel més llarg d'Europa, 4.917 metres. És una obra d'una perfecció tecnològica absoluta. El nostre territori abans del canal d'Urgell mos l'hem d'imaginar com una terra desèrtica, una terra eixuta. Els nostres padrins en dien el Clot del Dimoni. Saps la Timoneda d'Alfés? Mos ho hem d'imaginar així. Si miréssim des de satèl·lit i ens poguéssim transportar a la primera meitat del segle XIX, quan el canal d'Urgell no és una realitat, el que veuríem és color marró. El canal d'Urgell va ser passar del marró misèria al verd esperança. On no hi havia res, es va fer tot. Allò que en deien el Clot de l'Infern, el Clot del Dimoni, un desert, una estepa absoluta, i el canal ho va transformar absolutament tot. Cromàticament canvia el 100%. És un jardí, tot. És la base de la indústria agroalimentària de Ponent i de la indústria agroalimentària de Catalunya. És el graner, el rebost, el tàper, la nevera de Catalunya. Hem alimentat no només a Ponent, sinó Catalunya, a Europa i també al món. L'arribada de l'aigua, en un primer moment, és un desastre absolut. Primer problema que es troba Domingo Cardenal. No sempre el riu Segre, allí on nosaltres anem a buscar, porta suficient aigua perquè en continuï baixant pel riu i per donar aigua a aquelles 90.000 hectàrees que quedaven dintre territori Canals d'Urgell. Segon problema, ningú havia pensat en explicar a la gent del territori com havien de treballar la terra amb aigua. Són pagesos de secà que treballen amb animals, amb l'arada romana, terres sense nivells, terres sense desaigües. Al secà no cal desaigüar res. I va passar una cosa terrible, que va arribar el paludisme. Per tant, l'aigua arribava als pobles, imagineu-vos el 1861, no? Tothom que sortia a rebre l'aigua amb vasos, amb cassoles, amb el tram.
allò que durant segles s'esperava, doncs la vida va portar mort. L'entollament de les aigües ens fa néixer aquest bitxet, el paludisme, la malària, i per tant, diguem-ne, tota la plana de l'Urgell, més del 70% dels pobles de l'Urgell queden, diguem-ne, inundats per l'altra gran pandèmia, el paludisme. I provocarà una gran depressió, que és portar l'aigua i ens provoca mort. El paludisme no arriba a la plana per culpa de l'estany d'Ivars-Vilassana, que per això el dessequen. El paludisme arriba a la plana amb l'arribada del canal d'Urgell, perquè no hi ha desaigües, les terres no estan drenades, l'aigua s'estanca, fa malbé les collites, surten mosquits, ja tenim el paludisme. Aquella gent s'acaba avorrint de l'aigua del canal d'Urgell, no? Tenen el pensament que ja estaven vessent el clot del dimoni abans de ser el clot de l'aigua, perquè l'aigua només els hi porta problemes. Per tant, vam tardar molts anys, que aquesta és també una de les grans lliçons del canal. Hem de comptar que són uns 50-60 anys que la gent necessita per acostumar-se al canvi. Fins a principis de segle no comencem a saber què en farem de tot això. I per tant una gran depressió. Al Girona la família promotora bancarrota, a molts pobles perquè han fet això, molta gent en contra del canal. Linyola, per exemple, hi havia un article que parlava de que perdia el 70% de la població en edat adulta per treballar per culpa de les aigües estancades dels primers regs del canal d'Urgell. Va costar, però va permetre que la gent s'alimentés millor. I fixeu-vos que amb 30-40 anys els nens de l'Urgell van créixer de mida 6 centímetres més. Això només és una xifra, una dada, però és que el canal és tot. El canal va permetre que la gent pogués tenir petites terres i amb aquestes terres cultivar el que fos i, per tant, guanyar diners. I això ha sigut gràcies a fer arribar l'aigua, però sobretot saber com aplicar l'aigua a les nostres terres. I sobretot una cosa molt important, permet, com s'és vist, després de 2 segles, generar un futur i un present continu permanent. A l'actualitat ens trobem que necessitem un altre canvi, i un altre canvi de mentalitat. Necessitem modernitzar el canal d'Urgell i necessitem fer-ho ja. No tenim aquest temps d'impàs que els nostres avantpassats van necessitar per fer la transformació.